El meu nom és Jordi Lozano González, però vaig agafar el nom de guerra, Jordi Petit. Vaig entrar al moviment gai quan encara érem il·legals, a l'any 1977. Estem parlant d'una generació que va sortir de la repressió, de l'autorepressió, de la no acceptació durant quasi 40 anys de franquisme i que només va tenir 6 anys de viure sense por. Però, clar, després arriba una nova por, que és la por no a la policia, sinó al virus. Barcelona fora de l'armari. Ajuda'ns a trencar les portes de l'armari.